La colla gegantera de Cervelló, amb en Cento de 45 quilos, 3,65 metres i de l'any 2006, i la Rosita amb 45 quilos, 3,60 metres i també de l'any 2006. Un fort aplaudiment per Cervelló. Vinga, aquestes mans, que no se'ls sent. Un fort aplaudiment per Cervelló. També des del Baix Llobregat, Sant Andreu de la Barca, amb l'Andreu, 45 quilos, 3,85 metres i del 1995. La Quimeta, de 48 quilos, 3,75 metres, també de l'any 1995, acompanyats dels dos gegantons, l'Ètnia, de 10 quilos i 2 metres d'alçada, i la Bruixilda, de 12 quilos i 2 metres 10 d'alçada. Un fort aplaudiment per Sant Andreu de la Barca. Seguidament, des del Maresme, la colla gegantera del Masnou, amb en Pere Drapaire, de 50 quilos, 3,45 metres i del 1939, i l'Eulàlia Tallacolls, de 40 quilos, 3,20 metres i també del 1939. Un fort aplaudiment per al Masnou. Des de la Cerdanya, la colla gegantera de Vilallobent, amb la Jèssica, de 46 quilos, 4 metres 10 i del 2009, i en Guillem, de 50 quilos, 4 metres 20 i també de l'any 2009. Un fort aplaudiment per Vilallobent.
de Terres del Bages, la següent colla és la colla gegantera de Navarcles, amb en Tinet de 48 quilos, 3,52 metres, i del 2010 la Maria de 52 quilos, 3,48 metres, i del 1981 i la Claudi, i en Claudi de 25 quilos, 2,50 metres, i del 1997. Un fort aplaudiment per Navarcles. El dia 7 i 8 d'octubre se celebra la Fira del Món Geganter. Aquest any la Fira del Món Geganter és organitzada per tres colles. Una és Rellinars, l'altra és Vacarisses i l'altra colla és la que tenim avui entre nosaltres, Ullastrell. Des del Vallès Occidental, una de les colles organitzadores de la Fira del Món Geganter 2017. Un fort aplaudiment per Ullastrell. Amb la Serra la Vella, de 40 quilos, 3,15 metres, i en Bacus, de 40 quilos, 3,13 metres. Un fort aplaudiment per Ullastrell. Som-hi, plaça de Manlleu, aquest desbat! Aquestes mans, som-hi, Ullastrell! Seguidament, des d'aquí a Osona, la colla gegantera de Taradell, amb en Guillem, de 40 quilos, 3,55 metres, i del 1977, la Tiburgeta, de 40 quilos, 3,45 metres, i del 1977, acompanyats del gegantó Patufet, de 15 quilos, 1,80 metres, i també del 1977. Un fort aplaudiment per Taradell! Som-hi, Taradell! Thank you.
Des de Terres del Maresme, la pròxima colla és la colla gegantera de Malgrat, amb en Nicolau, de 38 quilos, 3,50 m i del 2007, i la Rita, de 38 quilos, 3,50 m i del 2007. Un fort aplaudiment per Malgrat. Som-hi, aquestes mans! Des de Terres del Bages, la colla gegantera del Pont de Vilomar i Rocafort, amb en Pere, de 31 quilos, 3,25 m, i del 1995, la Guillema, de 31 quilos, 3,25 m, i també del 1995, acompanyats d'en Gepeto i la Magdalena. Un fort aplaudiment pel Pont de Vilomar i Rocafort. Som-hi! Aquestes mans, que per la gent que som no se senten. Des de Terres del Bages, la colla gegantera de Sant Vicenç de Castellet, amb en Malparit, de 40 quilos, 3,50 m, i del 1986, i la Figaflor, de 35 quilos, 3,40 m, i del 1987. Un fort aplaudiment per Sant Vicenç de Castellet. Aquestes mans. Des del Gironès, la colla gegantera de Salrà, amb en Xics, de 28 quilos, 3,49 m,
i de l'any 2001, la Lola, de 27 quilos i mig, 3 metres 40, 43, i de l'any 2011. Som-hi, gent! Som-hi, aquestes mans! Això s'anima, som-hi! Seguidament, des de la comarca d'Osona, la colla gegantera de Sant Hipòlit de Voltregà. Amb la Càndida, de 41 quilos, 3 metres 56 i del 1986. En Serafí, el gegant de Sant Hipòlit, li ha fet el salt, l'acompanyarà el gegant en Galderic de la colla gegantera de Manlleu. Va, aquestes mans, que no se sent. Des del Bages, la colla gegantera de Manresa, amb en Josep, de 40 quilos, 3 metres 55, i de l'any 1995, la Josefina, de 40 quilos, 3 metres 55, i del 1995. Un fort aplaudiment! Des del Vallès Oriental, la colla gegantera de Santa Eulàlia de Ronçana, amb en Ger, de 40 quilos, 4 metres 15 i del 1984, acompanyat de l'avi Quico.
Som-hi aquestes mans, que no se senten! Des de la Garrotxa, des de la població d'Olot, la colla gegantera de la faràndula de Sant Roc d'Olot, amb la vaca Sinforosa i el toro Ramon. La vaca Sinforosa del 1987 i el toro Ramon amb 2,30 m, 10 quilos del 2014. Un fort aplaudiment per la faràndula de Sant Roc d'Olot. Jo dic que vingui, no us mogueu vosaltres. Aquesta cercavila, la colla anfitriona, la colla gegantera de Manlleu. Amb els dos gegantons més petits, el Sol i la Lluna, amb els gegantons mitjans, l'Eloi de 25 quilos, 2,50 m, i del 1988, la Maria Gleva de 28 quilos, 2,50 m, i del 1995, i els dos gegants grans, la Maria Assumpta de 65 quilos, 3,75 m, i del 1961, i en Galderic, de 75 quilos, 3,75 m, i del 1961. Un fort aplaudiment per la colla gegantera de Manlleu. Plaça de Manlleu, aquestes mans. Un fort aplaudiment per la colla gegantera de Manlleu.